Som les treballadores del Centre d'Acollida d'Animals de la Gossera, que constituïts en secció sindical de la CGT ens han fet fora a les 8 companyes. Falten 3 o 4 que no han pogut venir, però van fer fora la secció sindical en bloc. Tot això ve d'un canvi de... En el nostre cas, a part de reivindicar els drets laborals, també reivindiquem els drets dels animals. Com a treballadors de la Gossera portàvem molts anys i suposem que seguint indicacions polítiques van canviar el tema del benestar animal a la Gossera i començant a fer coses que no eren ni ètiques ni legals amb els gossos. Ho vam denunciar i a partir d'aquí l'empresa que ens tenia subcontractats, seguint ordres evidentment de l'Ajuntament, ens va començar a fer un moving bestial, vulneració de drets per tot arreu i vam fer un judici el 19 de febrer que encara no tenim la sentència i evidentment tot el que hem dit s'ha complit, no? És a dir, el fer-nos fora és la part final de la vulneració de drets i el múgil que ens han fet. A part ja d'altres temes animals, s'emporten gossos, residències privades, totes concertades amb l'Ajuntament, són com una veritable màfia i l'Ajuntament es comporta com la patronal de totes aquestes empreses i les empreses són el braç executor de l'Ajuntament. Imagino que en tots els sectors passa exactament el mateix, sobretot amb el sector social, sabem que passa el mateix i amb altres d'educació també. L'Ajuntament mai ha volgut parlar amb nosaltres, ens vam reunir amb la Laia Bonet i el Xavier Patón, el gerent de l'àrea, i simplement es van reunir però no van fer cap proposta de poder subrogar-nos, com seria l'obligació, al canviar l'empresa que porta el nostre servei. I no s'han volgut reunir mai més per parlar de res. Evidentment, nosaltres hem lluitat, continuarem lluitant, hem portat el nostre tema al ple de l'Ajuntament, on tots els grups polítics, excepte el PSC i l'alcalde Collboni al davant, van presentar una proposta perquè ens admetessin, es va aprovar, evidentment no té un valor vinculant, el síndic de Greuges també està investigant a l'Ajuntament, esperem que tot això continuï cap endavant i podem guanyar i podem continuar treballant en una feina que ens agrada i ens creguem moltíssim i ja està. I ja li vam dir a la Laia Bonet, la primera tinent d'alcalde, l'alcalde, que ens veurà a la sopa. Estarem a sobre d'ells a qualsevol acte que vagin, que d'aquí 2 anys hi ha eleccions i si cal no faran campanya electoral. Serem la seva puta ombra, així de clar. No ens cansarem fins que no ens l'admetessin. I moltes gràcies a tots els companys del sindicat pel suport que ens estan donant. Moltíssimes gràcies.